L'escalfament global, la contaminació i l'abús de transgènics i antibiòtics ha acabat amb la vida a la Terra. Tot està inundat d'aigua vermellosa i només sobresurten els pics de les grans muntanyes. I allà, una antena oxidada remet una vegada i una altra un programa de ràdio que es perd en l'infinit del temps. Això fred no val res. En un cosmos mort, buit i fred, es perden rebotant per l'eternitat unes veus càlides que recorden els melancòlics temps en què a la Terra hi havia mamífers disposats a tot. Aquestes veus corresponen a l'Arnau Domènech, en Guillem Tenes i l'Arnau Costa. Això fred no val res. Un programa etern des de Ràdio Roda al 107.6 de la FM. Un programa que forma el partit polític de l'Estat Confederat de Pangea. Un programa que demana una prova de paternitat a Darth Vader. Un programa que posa l'avió en mode mòbil. Un programa que seria Gaza en hora punta sense Guillem Remissa el control de so! Jo sóc Galdric Plana i vosaltres sou el sentiment de frustració d'un cromanyó que té la vocació de hacker però no sap com apaivagar-la. Aquí, a Ràdio Roda arrenca Això fred no val res. Molt bona vesprada als oients de ràdio i molt bon dia als de podcast. Els no oients que segueixin anant a la seva, que ja s'ho faran. Benvinguda a la companyia amb qui compartim el pa, Arnau Domènech. Bona nit. Bona nit, bon vespre, com estàs? Bé, estic molt bé, home. Bé. La primavera a la sang t'altera? Sí, i tant. Se't veu, se't nota que arribes amb un somriure de... Que es noti, clar que les sí. galtes punxegudes. Galdric Plana. Hola. Hola, bona tarda. Si en un poble el més tonto fa rellotges, què deu fer el més llest? Mirar com el tonto fa rellotges, no fer res, no? Bona. Bona, perquè si els tontos treballen tant, els llestos no cal que treballin, no? Ens vens a dir una mica això? Guillem Remís, el control del so. Hola. Com estem? Hola, sí. Bé. Què tal vosaltres? Bé, aquí arrencant. T'agrada més controlar el so o crear-lo? Crear-lo. L'haurem de convidar aquí a la peixera algun dia. Doncs res, sense més preàmbuls, amics oients, us haureu adonat que encara no hem saludat a l'Arnau Costa. Correcte. Algú de vosaltres sap on és? No. A mi m'havia comentat algú que estava remuntant les rieres dels Montseny per mapejar-les, no sé. Per què volia, Sí, no sé. Bona època per remuntar-les, perquè no para de ploure, No, bueno, mira, l'he agafat aquesta batarola. O això m'ha dit, Bueno. No sé. Deu ser això. Deu ser això. Esperem que remunti fort i que el tornem a tenir aquí la setmana vinent. Molt bé, està arrencant el programa i és hora d'explicar als noients de què va. És com posar objectes estranys a dintre d'una rentadora, engegar el programa per roba delicada amb KH7 i deixar que vagi fent. Ja t'ho trobaràs marxar i esperar que acabi. Sí? És ben bé això. És ben bé això. Sobretot pel KH7. Sobretot pel KH7, que l'Arnau Domènech sempre el porta entre nosaltres. Tornar a dir que estem a les xarxes socials, Facebook, Instagram i YouTube, i tanmateix podeu inscriure'n si voleu contacte més personal a aixòfred@gmail.com. Ja us escriuré, doncs. Si ens vols escriure, ja ens respondrem. Molt bé. Per cert, que estem d'enhorabona aquesta setmana. Sí o no? Què dius? També, Estem d'enhorabona. No és un no parar, això? És un no parar, bones noves, bones notícies. A veure. Tu que ens emeten a Ràdio Edat. De Sant Amadeu Bocabadat. Molt bé. Escolta'm una cosa, anava a dir, jo ara aquestes hores que ho emeteu no em va bé d'escoltar. Hosti, no fotis. Sí, no em va bé perquè justament a aquestes hores truco a Jastel fent-me passar per testimoni de Jehovà. No fotis. Llavors no sé. I els intentes vendre i ells et venen tu, qui guanya a la conversa? No, ho faig només per tocar els xirimiris dels pebrots, no? Correctíssim. Bueno, en tot cas, no et preocupis, no ha de ser massa contratemps, perquè pots trucar a Gestel encara et queda una altra orella lliure. Però si vols centrar tota l'atenció, sempre ets a temps de connectar-te a la plataforma Spreaker i ens trobaràs a un clic de play. No ho faré pas. No ho faràs pas? Doncs, bueno, no ens escoltis. D'acord.
però sàpigues que ho pots fer. Molt bé, moltes gràcies. Doncs bé, sense més preàmbuls, Guillem Tenes, si pots introduir-nos al concepte d'avui. La columna eriçada, repicar de turmells, llest per fugir i per atacar-los a ells. Avui parlem del terror. No val res, Això fred no val res. fred no val res. Terror. Por extrema, que fa tremolar. Por. Torbament de l'ànim, especialment sobtós i fort en presència d'un perill real o imaginari. Molt bé, molt bé. Va, jo també estic d'acord, Sí. Esteu d'acord amb això, el torbament de l'ànim? Sí, I el perill real o imaginari? sí, sí, completament. Quina diferència hi trobaríeu entre una cosa i l'altra? Home, un perill real és realment una... Bueno, pots tenir-hi por, la paraula seria por, seria un estímul amenaçador, no? I un imaginari seria una fòbia, no? Suposo. Una fòbia és una por irracional. Sí, però segurament el torbament de l'ànim, els efectes que té sobre la persona serien similars. Sí, serien els Però jo no mateixos. estic gaire d'acord amb tu amb el fet de que sigui irracional, el fet de que sigui imaginari. Irracional en tant que, per exemple, tu per instint, quan sents un jaguar que crida darrere teu, marxes corrents. I potser t'ha semblat sentir un jaguar, perquè has sentit un cotxe que no engegava D'acord, bé i clar. ho has interpretat com un D'acord. jaguar. Tu has imaginat... No, però em refereixo a... Irracional. Sí, però em refereixo a estímuls que tu perceps com a amenaçadors però realment no ho són. Clar, sí. Aquí hi ha la disruptiva que que estem plantejant de si lo racional és real, que no sempre és així, no? Moltes vegades menjar-se el cap, vius al teu món, no? En tot cas, si ens cenyim a l'etimologia, que és l'origen de les paraules, és el significat real, no imaginari de les paraules, real ve del llatí realis i vol dir que correspon als fets, a la natura. I en canvi, imaginari ve d'imatge, que és imatge. Vale? És una representació, un retrat. Imaginar és figurar-se, formar-se una figura mental. Has anat enllà, amb l'etimologia? Sí, jo m'estic animant i ja... Està bé. Està molt bé, clar que sí. Clar, no, si es fa bé. No, i ens ajuda a comprendre més el concepte. És el concepte, però en tot cas és interessant que és un mecanisme que desenvolupem nosaltres mateixos del cervell, ja sigui intern o extern l'estímul, sí? Sí. Munt el saxofon. Por ve del llatí pavor, derivat de pavere, que és estremir-se o tremolar. Terror ve del llatí terror, derivat de terrere, que és espantar o esporuguir. Terrorisme, terrorista, aterrir i terrorífic són paraules que en deriven. A més, jo diria que en aquest concepte és important reconèixer la por, el terror, és una de les emocions bàsiques de l'ésser humà. Correcte? Estem parlant d'una emoció instintiva bàsica, fonamental. Seria com els colors primaris, no? Entre aquestes emocions hi ha la tristesa, l'alegria, l'ira, potser el fàstic i la sorpresa, però sens dubte que la por ho és. Estem d'acord? Estem d'acord. Emoció ve del llatí emotio, emotionis, que ve de movere. De motio, motion, no? Emotion. El que ens mou. Ve de moure's, és el que ens mou. Vale? Totes les emocions vol dir que ens mouen del nostre estat habitual. És molt bonic, això, Sí que està bé, Que vulgui dir moviment. Moviment, o sigui, ens desencaixa d'on estem normalment. Clar. Passen coses. Passen coses. Què et passa, tu, Galdric, quan sents por, per exemple? Quines coses et passen?
Jo puc contestar jo? Sobre què em passa a mi? Et dius Galdric, tu. No, però està bé, m'interessa més la resposta que vale, que no pas la tu meva. respon pel que li passa amb ell. En Galdric, quan se sent amenaçat, és que ja sé què dirà. Es tapa les orelles. Ah, sí? És completament... I sé d'on em ve, Vols que respongui o no? Home, sí, ara hauries de respondre tu, perquè jo tant ja no arribo. Em ve de quan era petit i tenia por, jo sempre he tingut malsons. En tinc bastant sovint. Sí. I somio molt, tinc molts somnis i també tinc molts malsons. I llavors el que feia era, quan dormia, em tapava amb la manta, amb el llençol, amb el que fos, i m'apretava les orelles per no sentir-ho, perquè com que el son fa molta por, no? Vull dir, per exemple, una pel·lícula de por, si la poses en muter, que no soni, no fa por, no fa gaire por, no? Diguéssim que el que em feia por era l'ensurt que em pogués fer un so sobtat, o una cosa així. I d'aquesta cosa de petit, em ve que ara amb 31 anys, si veig que algú caurà, per exemple, em tapo les orelles, per exemple. Doncs fer ràdio segur que t'ajuda a progressar amb les teves fòbies, Gràcies, estimats oients, per ajudar-nos. Perquè a les orelles les fem servir. Però, en tot cas, això seria evitar la causa, no? Tapar-se les orelles, però les conseqüències de sentir por, quines coses serien? Fisiològicament, al cos. Bueno, jo val a dir que en la meva secció les volia detallar. Doncs deixem que les detallis més endavant. Si les vols detallar tu, endavant, No. Imagina que són completament diferents. Jo em limitaré a dir pèls de punta i tremolors. Ah, no, molt bé, doncs no ens hem trepitjat gens. Molt bé, dites i frases populars. Calígula, tercer emperador de l'imperi romà. Hòstia, que m'estàs agafant per una banda que no... Ell era un governador d'aquests de manual maquiavèlic i el que deia era que m'odiïn mentre em temin. Clar, perquè... No l'entenc jo. Jo que li tinguin por és molt important. És igual si l'estimen o l'odien. Mentre li tinguin por, això li assegura el poder. Exacte. Va per aquí. Exacte. Com has dit? La pots repetir? Que m'odiïn mentre em temin. En el sentit de que potser la por té un component al terror, que és el que parlem avui. Hem dit que era una por extrema que fa tremolar, que paralitza, Sí, ja té lògica, no? Hi ha hagut molts règims totalitaris que s'han basat en el terror. Exacte. Em deien Guillem Tenes el terror de les nenes. Deien això? Sí, però suposo que era perquè rimava. No feia sentir por extrema a les nenes de la classe. Millor. Ja et dic que és millor, no? Sentir por extrema. Ja està bé, home. I l'última dita del dia: del mal que hom té por, d'aquell se mor. No, ni he entès la paraula, Bueno, és que ho he dit en valencià. Ho he dit en valencià. Que era grec. Del mal que hom té por, d'aquell se mor. D'aquell mare es mor. Què vol dir? Que si tu t'entestes molt amb tens una neura, no? I al final t'acaba passant allò que... Segurament. Fa por d'agafar el cotxe, de no sé què, que un accident... I al final te la fots. Sí. Pot ser. Pot ser que anés per aquí. Pot ser. Estem d'acord, no? No, que hi hagi la possibilitat, sí, no? És d'aquestes coses que estem d'acord. A la defensiva, això fred no val res. De Ràdio Roda a la xarxa. M'està agradant molt, el programa d'avui. Crec que dona suc. I veig que tornaves... A veure, Duma, què és això que tens aquí a l'esquena? Deu ser... no sé. Què creieu? Una Thompson Global, no? Sí. Que és una pistola, una arma. És una arma. Per què porto una arma? Això ens explicarà. Això es pregunten tots els oients. Esclar, home, ben carregat de cartutxos amb dades. Les dades fins als perdigons, que es van escampant, i jo us ho deixo i vosaltres en feu el que voleu. Faràs passar por amb tantes armes. Afusella'ns. Sí. Bé, començarem amb unes dades més aviat científiques per acabar de completar el que tu has dit, Molt bé. D'acord? Per acabar d'aprofundir molt en el que és el concepte de terror, de por, d'acord? Llancem so de bolet. No és un bolet. Companys, existeixen pors innates i pors apreses.
Això va molt lligat amb el que tu has dit al principi. M'interessa. Les pors innates són les pors que heredem com a espècie, d'acord? D'alguna manera diríem que són pors que tenim en sumort dins dels nostres gens, no? I quan veiem l'estímul amenaçador adequat, doncs se'ns desperten molt ràpidament. Perquè, diguéssim que evolutivament hem après a tenir por d'aquests estímuls, d'acord? Entre aquestes pors innates hi podem comptar aranyes, serps... Ah, sí? Sí. O sigui, per la nostra espècie... M'ha sorprès ara. Sí, és molt fàcil desenvolupar una por respecte a això, per exemple, als serps, les aranyes. Perquè hi ha un perill real. Correcte. Més que no pas si veus una olla. Sí. Oi, que s'entén bé així, d'acord? És veritat, s'ha entès. Llavors, a la web on he trobat això, deia que hi ha dues pors innates que tenim els humans. I deia, atenció, Galdric, que una por innata que tenim tots com a espècie és por als sons forts. Oh, me'n passa a mi, això. I por a les altures. Jo no hi acabo d'estar del tot d'acord, tampoc, Por en els sons forts... Jo, per exemple, jo tinc un fill. I por als sons forts, sí que és veritat que ell, els sons forts, l'espanten molt, sí. I per tant crec que sí, que pot ser veritat, no? Que de manera, doncs, biològica, doncs això ens faci por, ens espanti, no? Els sons forts. I les altures, ja us dic jo que no. L'has penjat del cingle de Tabertet i no ha fet res. No, però és una por apresa, la por a les altures, perquè... Però aviam, hi ha un perill real. Hi ha un perill real, però quan un nadó és molt nadó, no té filtro. Què vols dir, que es tiraria? Es tiraria. Sí? Sí. Però potser és un instint que es desenvolupa més endavant, no quan ets nadó. Potser és un instint... Molt bé. Podria molt ben ser. Faig una puntualització, que sempre es diu por a les altures, sí. I és més aviat por a les caigudes. Vull dir que jo quan veig un arbre alt no em fa por. Em fa por ser a dalt de l'arbre i caure. Molt bona Vull dir que una cosa alta no em fa por. Em fa por tenir el perill de caure d'aquesta cosa alta. Exacte, o sigui, tenir l'energia potencial que suposa ser a dalt. Quina finura. Sí senyor, sou molt bons. Bueno, una mica en aquesta línia, quan em diu por a la foscor, tampoc no ve a ser això, és por una mica el que hi pugui haver a la foscor, no? Exacte, a lo desconegut, no? És el clàssic també de dir això. Sí, per exemple, i seguint amb pors innates, jo penso, per exemple, por a, no sé, al foc. O sigui, hi ha coses que són òbvies, que comporten un risc de mort. Vale, i aquestes coses se n'han de derivar pors. Perquè qui no, evolutivament, i em dono la mà amb Darwin, i evolutivament, qui no tenia por a 17 metres de flames i s'hi acostava tant, moria. Sí. Per tant, va bé tenir por. Fixeu-vos que totes aquestes pors que van bé de tenir són com sublimacions o derivats d'una por suprema que segurament és la por a la mort, no? Sí, por a l'altura per què? Perquè et mors. Por a la serp perquè et pot matar. Por al tal... I nosaltres que som animals amb capacitat per desenvolupar la consciència, potser un tema, no? que ens genera molta por és la mort. Està bé, sí. Està bé. Tot i que hi ha societats que la mort no és símptoma de tenir por. Jo crec que totes. La por és... Una cosa és que sigui tabú, l'altra és que no li tinguis por. Però la mort en si és que tu desapareixes. Poder assumir això? Poder assumir que tu desapareixes algun dia? Sí. Jo crec que si tens aquesta maduresa perds moltes pors. Bueno, jo crec que això que dius, esclar, des de la nostra cultura s'entén molt així com tu dius, no? Que ens costa molt d'entendre això des d'un punt de vista que no sigui de por. Però, vés a saber, potser sí que hi ha una cultura que ho tenen molt normalitzat. No m'estranyaria de fer. És el més normal del món. Exacte. Jo quan vivia a Mèxic hi havia un senyor allà al meu barri que es dedicava a vendre ataüts, una funerària, que el seu lema era «Es tan natural morir como nacer». I és així, és real. I és així. I està bé que sigui així, si no fos així aniríem molt malament. Clar, però quan et passa a tu, com que som així, tendim a ser egoics o pensem que el món és el que ens envolta a nosaltres, clar, és difícil. Continuarem. Per què la por? Per què? Hem dit que és una emoció natural,
en els humans, però per què? De què ens serveix? No? Doncs la por ens serveix per maximitzar les possibilitats de supervivència, ens permet respondre a les amenaces i, per tant, ens prepara pel perill. Esteu d'acord amb això? Sí, estic bastant d'acord. Estic bastant d'acord. Que la por ens funciona. Per va bé, va bé. Va bé, és una mica el que dèiem. Jo, per exemple, soc un tio poruc i evolutivament crec que sóc bo. Els meus gens són molt bons en aquest sentit, saps? Doncs sí. És que, de fet, els humans hem evolucionat de gent poruga. La gent que va a lluitar al front, que vaig a morir per un ideal. Aquests no es reprodueixen. Vull dir, és veritat, tots som descendents de gent poruga, lladres, de lo pitjoret de la humanitat que s'ha anat reproduint. I es va perdent, no es va denigrant. Violació, clar, és així, ja està. Hòstia, són coses. Ho trobo fantàstic, la teoria. Ara això que dèieu de la por, que és un mecanisme de supervivència, que hi ha animals que són més porucs que d'altres i tot això, no? Segurament. Clar. Suposo, sí. Home, els herbívors són més porucs, no?, que els carnívors, segurament. Sí, més que res perquè ja tenen més riscos reals. Perquè ja els hi va bé ser porucs. Ja els hi va bé. És això que dèiem. Clar. Té lògica, això que dèiem. Té lògica. Ara una gasela que digui vaig a plantar cara als lleons. Malament. Qui es reprodueix? La poruga. I podríem afirmar que els vegetarians són més porucs que els carnívors, també, en les persones? Ui, no, jo crec. Bueno, si volem posar-nos a ofendre, ho podem dir-ho. Clar, ho podem dir, però ofendre col·lectius. Des de Ràdio Roda. No seria una bona idea. Bueno, per què la por? Perquè és necessària, oi? Per la supervivència. Vale. Però què ens passa realment en el cos, fisiològicament, quan tenim por? Vale? Esteu a punt per això? Perquè ens passen moltes coses. Jo no vull tenir por ara, no estic a punt. No, però ja veureu. Digues. Primer, la musculatura es contrau. Tanquem esfínters, no? Per què? Perquè ens preparem per la fugida. Diguéssim, el cervell envia estímuls elèctrics a tots els músculs del cos per preparar-nos per lo que pugui ser, per fotre el camp ràpid. Contraure vol dir fer-se petits i densos, diguem-ne. Sí, oi? M'agrada pensar que quan tenim por ens fem petits i densos. Ens fem petits i densos una mica. El número d'enzims de l'estómac disminueix perquè segregar sucs gàstrics en aquell moment no serveix per res. Llavors és una funció que queda aturada, que té clar. Paeixes malament amb por. Sí. Perds la gana. No serviria massa de res, no?, digerir en aquells moments. És com hi ha unes quantes funcions del cos que... Ja ho farem una altra hora, no? Clar, ja està. Exacte. Ara no és el moment. El cor comença a bombejar bé. A bombejar bé, augmenta el rec sanguini, augmenta la pressió sanguínia, arriba més sang a tots els músculs del cos, per això que dèiem també de preparar-nos per la fugida. O sigui que en aquest aspecte va bé tenir por, no? Afavoreix la circulació. Afavoreix la circulació, sí. Si tens mala circulació, et podrien receptar pel·lis de por, per exemple. Ja, no sé, però també puja la pressió i això és molt dolent, no? Segurament. O amb tots aquests característiques, trets fisiològics que estàs enllistant, jo suposo que els esportistes d'èlit, tots aquests atletes, els aniria molt bé tenir por a l'hora de batre marques. Doncs mira, estem descobrint la sopa d'all, A l'igual fas un entreno per algú, per unes olimpiades, que li fas allò unes sessions de por, de terror. Usain Bolt mirant The Ring uns segons abans de sortir. Pavor absolut, saps? I els deixen anar, no? Qui sap? No? Des de Ràdio Roda recomanem mirar pel·lis de por abans de fer esport. En parlarem després de les pel·lis de por i tot això. Vale. Se m'ha acudit una cosa. Continuo. El sistema immunitari també deixa de funcionar? És més fàcil que agafis un refredat, tenim por. Sí. Jo crec que és com, ara no toca defenses, ara toca, sortim d'aquesta i després ja en tot cas, si ens hem fet mal ja ens preocuparem. Sí, és que està molt ben pensat el cos humà. Clar. I per últim, i aquesta és molt bona, les pupil·les dels ulls es dilaten, deixant passar més feix de llum. I per tant, ens augmenta la percepció visual. Pots focalitzar més bé el perill. Veus més bé? Veus més bé. Però són tot desavantatges, sí. És que això de tenir un colocón en tota regla, Sí, correcte. Hòstia, però ets més perfecte, no? Quan tens por? Suposo que deu durar molt poc. Bueno. Sí, però això és
diguem-ne, és positiu en moments concrets, no es pot viure així. Per desgràcia. Però vull dir que... Emotion, emoció. Clar. Emotion. Molt bé, molt bé. En certs moments sí, quan tens por va bé això. Sí. Però és curiós, perquè llavors, això que dèiem de les pel·lis de por, per què a la gent li agrada les pel·lis de por? Vull dir, he pensat, si us hi fixeu, les pel·lis són emocions, no? Por, una emoció. Sí. Pel·lis de por. Drama. Pel·lis de quan estàs trist, no? O de quan vols treballar, jo què sé, la tristesa. Comèdia. Pel·lis de quan estàs content, estàs alegre. No, és que una... Pel·lis d'acció d'aquestes, no? Ràbia, no? Poder? Una pel·lícula ve a ser com una manera de desconnectar la realitat, no? Tu et muntes una història, t'ensenyen una història allà i com més bona la pel·lícula és com més t'hi fiques a dintre i t'oblides del que et dediques al dia a dia, no? No ho sé. Però és que jo no ho entenc, perquè jo sóc un paio poruc i no entenc com la gent pot... Per què ve de gust una pel·lícula? A mi m'agraden les pel·lis de terror, per exemple. Jo crec perquè saps que no et passarà res, però tanmateix el sentiment de por és real. I t'agrada experimentar la por? Sí. És curiós. Bé, en realitat són sustos. Pel·lis que m'han fet por, que m'han deixat allò un mal cos, diguéssim, no m'agraden tant, però pel·lis de sustos m'agraden de cop. Vale, de sustos. Me cago en dir. Hòstia, mira la nena al passadís aquí amb els cabells molls i aquestes coses. Sempre hi ha una nena al passadís. Sí, això, hòstia, m'agrada, em dona una mica de xispa. I ja està, i llavors com em vaig dormir aquell dia, hòstia, O te la mires amb les orelles destapades, no, em tapo una mica les orelles. Quan la veus venir. Quan veig venir el susto, perquè es veuen venir, em tapo les orelles i una mica els ulls. Una mica, I a mi aquest recurs de fer servir el violí estrident o tot això quan has de fer el susto no m'agrada. Perquè dius, home, si el director és més elegant o més bo, no li cal arribar a aquest... No sé, o potser sí són tradicions. Són recursos que tenen, segur que per alguna cosa ho fan. Va. Dada, ara que deies això dels sustos, que t'agraden els sustos, sí. Molt al lloro amb el que et diré ara, perquè, noi, et pots morir d'un susto. Es veu que sí, es veu que és molt poc freqüent, però que passa. Es veu que un gran susto, espant, pot desencadenar una alliberació de moltes substàncies que provoquen estrès a la sang. I llavors això, et pot derivar en un col·lapse i morir. En llenguatge científic s'anomena miocardiopatia d'estrès. Miocardiopatia d'estrès. Vol dir que aneu mirant pel·lícules de por. Bueno, ja no sé. No, ja us ho fareu. Vale. Si tinc una miocardiopatia d'aquestes d'estrès allà, no sé... No, ja deixaré preparat un epitafi ben parit i ja està. Exacte. Aneu fent sustos als nens també, allò que... Ai, tat. En fi, ho deixarem aquí. Dada, heu sentit mai allò que els animals oloren la por? Sí, que ho he sentit a dir. Això què creieu, que és veritat o que no? No, noten el nerviosisme. La inseguretat. Sí. Per exemple, només volia apuntar que quan vas a cavall, per exemple, això és clau. És de manual. Sí? Sí, a fondo. Jo he trobat una web que deia que no. Ho desmentien. O sigui, que realment quan sentim por alliberem en el torrent sanguini moltes feromones, hormones, el que sigui, adrenalina i tal. I aquestes sí que poden ser captades per individus de la mateixa espècie. A la web on jo ho he trobat deien que entre espècies no passava. Vol dir que les marietes no se n'adonen gaire quan tenim por. No, i posar un exemple més proper, els gossos tampoc, per exemple. Però tu te n'adones si un gos té por i no és de la teva espècie, oi? No. Però ho notem poder més pel llenguatge corporal. Sí, però ho sents, ho perceps, ja sigui des de la vista, des de l'oït, des de l'olfacte, però ho sents que l'animal té por. I per tant ell també t'ho nota a tu? Jo crec que sí. Jo crec que sí, bestiar d'aquest així és més mamífer, crec que ho nota bastant. Molt bé. Insecte pal no ho sé, però gossos, gats, cavalls, jo crec que ho noten. Vaques ho noten. Ossos. Vaques ho noten. Les vaques es veu que tenen molta por de les ombres.
Doncs molt malament, això de ser diurnes ho deuen portar, no? T'ho juro, ho he buscat per internet, sí. Dada. Bueno, hem parlat abans de les pors innates, de les pors que s'hereden. Sembla que dius por innata, sento com flor innata, saps? Por innata. La por innata del terror. La por innata. Doncs ara parlarem de les pors apreses. Vinga. Que són... És realment qualsevol cosa ens pot fer por. Simplement és que tu ho signifiquis com a estímul amenaçant. Vale. D'acord? I llavors aquí ja estem parlant de fòbies. He portat un llistat de fòbies raríssimes. Bé. Que, bueno, pel dia que en Costa ens torni a fer el concurs de sexe i por, doncs ja en coneixerem unes quantes més. Va? Ens preparem, ara que no hi és. Exacte. Bogifòbia. Por a les llegendes urbanes, rotllo l'home del sac, el coco, aquestes coses. Bogifòbia. Bogifòbia. Sí. Papafòbia. No. Por al papa. Quin papa, però? El teu? No, el papa de Roma. Hòstia. El papa o el que significa o el que hi ha al darrere? Papa. Et fa por, El papa de El Roma. papa de Roma. Bueno, a mi depèn del papa. En Ratzinger aquell sí que em feia una mica... Home, aquell El d'ara tenia... no. Feia cara de terror, aquell home. El d'ara no. En fi, no ho sé. Francesc. Més. Araquibutirofòbia. Por a les closques de cacauet. A les paloies de cacauet. Por irracional, sí. Por de no poder entrar en un lloc on hi hagi això, Correcte, sí. Hòstia, hi ha gent que ho ha de passar molt malament. És increïble. Cromatofòbia. Por als colors. Que això és acollonant, com et poden fer pels colors. Ai, collons. Vull dir, ho has de passar fatal. Tot té color, no? I llavors què has de fer? És que no ho sé. Portar com unes ulleres de sol. No ho sé. Molt potents. Sí. No ho sé, però és bèstia. És bèstia, realment. És bèstia. Això hi ha neurosis a darrere. Potser. Sí, segurament. Una altra. Déu-n'hi-do. Socerafòbia. Aquesta és bona. Por als sogres. Bueno, això... Això què? És més comú del que Això és sembla? més comú del que sembla. Hòstia, Pel compromís, pels sogres, pel... En fi, una altra. Aquesta també és bona. Efebifòbia. Por als adolescents. Aquesta la podem comprendre molt bé, també, penso jo. Sí. Pels adolescents. Però aquí comporten un risc real, els adolescents. És veritat. No és tan irracional, aquesta. Perquè l'adolescent no té el neocòrtex format. És veritat? I per tant, juguen molt fort totes les cartes que tenen, saps? Vull dir que el típic de vaig a fer un selfie aquí dalt als cingles de Bertet, vaig a posar la moto a 200 per hora pel carrer estret, se la juguen molt i si estàs a prop d'un adolescent és més probable que tinguis més números de patir algun accident, de ser saber què. un dany col·lateral que si estàs al costat d'una persona gran, per exemple. És veritat. Bueno, molt bé. Molt ben expressat, sí. Una altra. Consecotaleofòbia. Por als palillos xinos. Els pelitxinos de menjar? Sí. Hòstia. Hòstia. Bueno... I no sé, hi ha xinesos que tenen aquesta fòbia? Suposo. Perquè amb els palillos xinos, a part de menjar, et poden fer altres coses, no? Bueno, esclar, si s'ho proposen de fer, et poden fer molt mal amb els palillos xinos. Esclar. Una altra. Uranofòbia. Por al cel o al paraís. No por a l'infern, no és una por al paradís? Cel. Sí. En fi. Agiofòbia. Por als sants i a les coses sagrades. Que no m'estranya, en la religió que tenim, que tot és tètric i... Bueno, clar, sí. Que dèiem abans, a les religions els agrada molt professar la por, no? Sí. Perquè va lligada amb el control. Exacte, clar. Genofòbia. Por als genolls. Que això és estranyot, també. Hosti, però m'agrada, Por als genolls. Pels genolls. Noi. Clar, aquesta persona té genolls. Una persona que, Sí, que té, suposo, vaja. Com en dius? Genollofòbia? Genofòbia. Genofòbia. Hòstia. Una altra. Rabdofòbia. Por a les varetes màgiques. És molt curiós que existeixi això. Ostres. Por a les varetes màgiques.
Bueno, aquest ho té més bé, per viure una vida normal. Clar. Perquè no se'n veu... Canvia el genoll i té més fotut, Ho té més fotut. Té més cardador. I, com a última fòbia que us porto, onirocmofòbia. Por als somnis humits. Què dius, per què? Por a un somni humit? Que llavors aquí es barregen moltes emocions, no? Perquè t'excites, tens por d'haver-te excitat. Sí, és veritat. És com molt xungo. És veritat, sí. Això que dèiem abans, aquí darrere hi ha una infantesa una mica... Aquí darrere hi ha un soterrament de cosa reprimida, segurament, eh? Sí. En fi, deixem-ho aquí, eh? Macos, fins aquí. Esperem que no n'agafar-ne cap, La meva secció. Benvinguts als suburbis de Moscou. Què, us fa por això de passejar per aquí als suburbis? Fred, alcohol, kalashnikovs... Suburbis no, Moscou... Una mica més. Fa més pel vent del Moscou en si que no pas el suburbi. El suburbi. En general. El suburbi, per sota de l'urbi. Escolteu, fins ara hem parlat... El Déu que el va parir. El fill de... No. L'etimòleg. L'etimòleg. Eti vol dir origen. L'etimonòleg. Patapam. No, queda molt per ser etimonòleg, Els que feien els diccionaris en sabien molt. Existeix això, etimonòleg? Un tio, soc etimonòleg. Sí, ja ho portarem la propera setmana, ho buscarem al diccionari etimològic. Sí. Un dia fem la paraula etimologia, busca l'etimologia d'etimologia. Jo sé, eti vol dir origen. Esclar, és ja ho hem dit. L'origen de les paraules. Quan es planteja això ve d'això, més que ve d'això, moltes vegades hauríem de dir això és això. Perquè sembla que ja hagi perdut, però hi ha el pes a darrere sempre, Està bé. Anem-hi. El plantejament que ens fan aquí des dels suburbis és que fins ara hem parlat de la por, així una mica més en majúscules, no? De terror, de sensació d'espant o de fòbia, no? I fins i tot que desencadena símptomes físics identificables, tremolors, opressió al pit, suors, contracció abdominal, no, Arnau, que deies? Sí, tot. Però diguem-ne que hi ha un altre tipus de por, com una mica més emmascarada, que experimentem molt més sovint, que s'encarna en el que seria la preocupació. Preocupar-se, a banda d'ocupar abans que un altre, és tenir fortament absorbida l'atenció. Preocupar-se és tenir por. És tenir l'ànim absorbit per algú o per alguna cosa que et dona ànsia o turment. Sí? Pues, Sí. Estar preocupat és viure amb por. Val? Estar preocupat és orientar-te sempre al futur i que, a més hi anticipes esdeveniments negatius, generar un estat emocional negatiu amb alta activació fisiològica, inquietud i estrès, sensació de perdre el control de la teva vida. I la pregunta així més general seria: podria afirmar-se que vivim preocupats? Moltes preocupacions en general, o què? Home, en general no m'atreveixo a contestar-ho, però jo, per exemple, a mi sí que em passa molt això. A mi també. No, podem parlar per nosaltres més que preocupar-se seria això, de tenir el cap en un altre puesto. Però bueno, sí que és veritat que la societat, no poder sí que ja ens va una mica en aquest sentit. No, per exemple, quan fas un pla de pensions o una història d'aquestes, o un seguro de vida. Sí. Això va una mica... És una perquè et preparen per la preocupació, no? Una mica. Sí. Jo crec que vivim molt atabalats, no? Sempre pensant en això. La societat líquida és allò per ocupar-se abans de que passi res. I no deixa de ser una màscara de la por. Ja. Posem ens embarem abans que hi hagi la ferida, no? És aquesta cosa de per si mai, no? Per si mai, exactament. Però bueno, escolta'm, tampoc es pot viure el dia a dia. Ara vinc aquí, ho veus, Estic venint a portar la contrària. Està bé. Tampoc es pot viure el dia a dia. Vull dir que està bé una mica de... Si no llaures a la tardor, no sembraràs a la primavera. Això va així, has de mirar una mica, no?, el que vindrà després. Això sí, però mentre llaures has d'estar content de llaurar, i quan mengis també. Això és veritat. Però en tot cas... Però es pot ser nòmada i no llaurar res i viure del que trobes, no? Ergo, des de Ràdio Roda...
apostem pel nomadisme. No us preocupeu, mengeu el que trobeu pel camí. Exactament. Sí? En tot cas, volíem plantejar aquesta pregunta, no? De preocupar-se com a por i que cadascú des de casa es plantegi si les seves preocupacions poden ser alguna por emmascarada i si pot viure amb una mica menys de por o de preocupació. I fins aquí els suburbis de Moscou. Terror. Terrorista. Pirata. Pirat. Sonat. Música. Dark metal. Dark metalofòbic. Dark metal afònic. Lloro. Oh! Superfície plana. La meva pell. Pèls de punta. Gallina. Malson. Desvetllar-se. Suor. Esgarrifant-se. Por. Terror. Ei, sí. Benvinguts al manual de supervivència. Què passa, penya bròquil? Hola a tots, Què passa, coliflor? Benvinguts una setmana més a l'abric del manual, la secció que procura que tots mantinguem la vida as long as possible, la secció que, Déu me'n guardi de lluitar contra Darwin, però sí que mira que ningú sigui víctima de la selecció natural. El manual ha vingut a salvar més vides que Open Arms en un dia de tempesta, i que són moltes, llarga vida Open Arms. El manual de supervivència, recordem que és la secció que avisa l'oient dels perills implícits en el concepte de la setmana i ens ajuda a evitar-los. Aquesta setmana el concepte és terror. I quins són els perills de terror? Demanareu, oi? Oi, ara ho anava a dir. Quins són? Bé, aquesta setmana, des del manual, ho hem tingut facilot perquè el terror és un fenomen de la psique humana que pot desestabilitzar les personalitats més fermes. Pors nocturnes, fòbies patològiques, terror a futileses... I és que ningú està exempte de sentir terror en un moment de les seves vides, no? És una cosa que ens afecta a tothom per igual. Qui sap, fins i tot, potser Chuck Norris sent terror al veure una cria de gat. Qui sap? Vale. Des del manual creiem que el terror, encara que vagi associat a un perill real, el terror en si magnifica el risc perquè ens fa actuar esbojarradament, sense sentit comú. No? És el que dèiem abans, encara que sigui d'una por, com deies, les pors que es basen en coses que sí que existeixen. Pors innates. Les pors innates de les... Les pors innates. Les pors innates. Doncs, clar, pots tenir una por real a una serp perquè hi ha serps que tenen verí que mata. Però que si a veure una serp poses a cridar i a saltar i donar tombarells per allà, és més probable que t'acabi picant aquella serp pitjor, que no pas que diguis, hi ha una serp allà, em giro i me'n vaig, no? Sí? Fins aquí bé? Correcte. Fins aquí bé. Ens cal, doncs, tocar de peus a terra, respirar fondo i llavors reflexionar sobre quin és el pròxim pas.
Com portar això a la pràctica? Pensareu, no? Tranquils. Sabem que tothom té fòbies diferents i, per tant, hem establert, des del manual, un protocol bàsic, una recepta comuna que servirà com a primer pas per superar les nostres pors. Que bé, deixa'm agafar el boli. Agafa boli perquè és una recepta. I diu així. Es tracta d'anar a la zona on hi ha les atraccions del nostre poble o ciutat. D'acord. On hi ha la fira, les atraccions. Buscar on hi ha el tren de la bruixa. Sí. Comprar un trajecte i pujar al trenet. Arribarà el moment en què la bruixa saltarà sobre nostra com vomitada per la fosca absoluta, amb la seva cara plena de berrugues, amb el seu riure que glaça el cor, amb el seu alè de claveguera. En aquest moment, tot i el terror que ens pugui causar, hem de fer el cor fort i saltar fora del trenet, agafar la bruixa per la solapa i propinar-li un parell de cops de puny. Saps què? Fot-n'hi 3 o 4, tot sigui per superar les pors. Llavors, arrosseguem la criatura de la nit per una extremitat, portem-la a fora del tren de la bruixa, on sota la llum del sol veurem que no és res més que un adolescent disfressat amb una màscara de plàstic. L'alè pudent segurament era perquè està de ressaca i el riure esbojarrat té més sentit si olorem el fum espès que hi havia dintre de l'atracció. No ens desviem, sisplau. Estem en plena teràpia. Per assegurar del tot que no ens farà més por res més, des del manual proposem que agafis l'escombra de l'impostor i li fotis una jeca d'hòsties ben donades. La història és, o la bruixa del tren de la bruixa és l'unitat mínima del terror. És com, fa por, molt poc. Sí. És m'agrada molt això d'unitat mínima de terror. Unitat indivisible del terror, no? UMT. L'ATU. UMT. L'unitat mínima de terror és la bruixa del tren de la bruixa i si li fotem una pallissa de cuidado, ja veurem que podem superar-ho i, per tant, d'aquí podem extreure que podem superar totes les nostres pors. S'entén la teràpia, amics? S'entén. Doncs de res, humans. Això ha sigut un altre consellaco del vostre estimat manual de supervivència. I acabarem amb una ronda llampec. Prepareu les vostres ments, aguditzeu els vostres enginys. Guillem Tenes, quina és la primera pel·lícula de terror que vas veure? Tesis. Duma, recordes la pel·li d'Alien on Sigourney Weaver feia de Tinent Ripley? I tant. Vale, Guillem Remisa, quina cara ha de fer un gat perquè et produeixi terror? La boca molt oberta. Oh. Guillem Tenes, quina cosa de l'actualitat et produeix terror? Les notícies en cascada. Arnau Domènech, creus que Mariano Rajoy té malsons? I tant. Guillem Remisa, creus que la poesia i el terror estan renyits? No. Guillem Tenes, quin creus que va ser el primer element que va fer por a la humanitat? A la mort. Arnau Domènech, estàs escalant una muntanya que flipes i de cop et cau una llau a sobre. Tens por? Sí, molta. Guillem Remisa, quina creus que era la posició filosòfica de Sòcrates sobre la por? Ràpid, és una ronda de pec, això. Sí, crec que no ho podia afrontar. Guillem Tenes, espanten en Duma. Duma, t'has espantat? Molt. Guillem Remisa, arribarà un punt en què la humanitat ja no sentirà mai més terror? Pot ser. I fins aquí, la ronda llampec. Xavi Solà, no ens fas por. Explica'ns l'ultraantònim d'aquesta setmana. Bona vesprada a tothom. Bé, avui, com no pot ser d'altra manera, buscarem l'ultraantònim de terror. En primer lloc, les pel·lícules de terror tenen la particularitat de no ser apta per menors d'edat. Per tant, busquem alguna cosa apta per menors o apta per tots els públics. El terror té una sola cosa que el diferencia de la por, i és que creu a la línia de la irracionalitat. Per tant, al contrari, seria una cosa molt racional, molt lògica, molt coherent. Potser alguna cosa molt enginyosa, una cosa lligada a la intel·ligència. En tercer lloc,
Al contrari de terror o de pànic, en quant a estat d'ànim seria alguna cosa semblant a calma, a tranquil·litat, l'assossec, la pau, el relax. Ens quedem amb aquest últim. Anem al terrorífic quart punt. Terror és la suma de les paraules té i error. Una cosa que té error. Al contrari, doncs, seria alguna cosa perfecta, que no té errors, una cosa molt segura, que mai falla. Per tant, resumint els 4 punts, l'ultrantònim de terror es deriva de apte per tots els públics, intel·ligent, relaxa i mai falla. No et sentis sol, perquè el meu cosí té un amic que coneix un empresari que la seva mare es va comprar un canari que no va saber resoldre aquest ultrantònim. L'ultrantònim de terror és... Això fred no val res, el programa que ho peta al 107.6 de la FM. Apte per tots els públics, intel·ligent, relaxa i mai falla. La gent té por a la foscor, doncs és el desconegut. Si la informació ens dona poder, veure'ns entregats al desconeixement ens rebaixa a cucs. Cucs desemparats, desarmats, com una tortuga panxa en l'aire que ofereix el seu ventre de fang als predadors. Quan cau la nit, el seu pes ens pot destruir i convertir les nostres conviccions en un terror càustic. El terror s'amaga en la foscor. Però la meva experiència amb el terror té com a monstre la llum. La meva vida, fins a aquest moment, ha girat al voltant meu. Jo sóc el centre del meu món. És clar que hi ha altres persones, però fins ara he viscut mirant-me el melic. No us estic explicant res de nou. Tot em sonava distant, aliè. Com ja he dit, en el meu cas personal, la sotragada és feta de llum. Una llum que tinc al davant i que m'amenaça amb una realitat agresta, seca, punyent. Tot comença quan, contrari a la meva voluntat, em veig atret cap a un punt de llum amorf, un puntet distà, llunyà, que mica en mica m'absorbeix. Jo ja intento quedar-me quiet, però no hi ha res a fer. La llum em xucla. Fugiria, tornaria al meu món petit i conegut i fer veure que no ha passat res, però és que ni tan sols puc apartar la mirada de la llum que tinc davant. Em remoc espasmòdicament, com un insecte tocat de mort. Vull evitar l'inevitable, però tot plegat és una lluita estèril contra el meu propi destí. L'espai on estava es va estrenyent i no em deixa fer cap passa enrere. La llum em crema la vista mentre les parets del voltant m'esclafen el cos. Que algú pari això, per Déu. Per què em passa això a mi? Les parets invisibles m'atrapen al cap i apreten i em deformen el crani. La llum m'envolta i no queda rastre del punt on venia. Ara tot és estrany, nou, punyent, massa llum. Em fa mal, em fa mal! I tot el soroll, com mai l'he viscut, com agulles explotant-me els timpans. Un aire aspre i pesant m'afoga. Deixeu-me tornar, deixeu-me tornar! No em puc resistir. No tinc llibertat de moviments. No puc tornar a la meva zona de confort. No hi ha res a fer. Ja he nascut. Terror. Emoció humana extrema que ens remou del nostre estat habitual. Tenim por des que naixem perquè la vida és un bon susto. Per tant, hi ha pors innates, pors apreses i pors absurdes.